Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a aquesta nova edició de l'Europa After Work. Dic nova, no, es pot interpretar en molts sentits, volia fer la brometa de com ho decíamos ayer, però tampoc no. Però bueno, en tot cas, és perquè Europa After Work és un cicle que es va organitzar des de Bat.org amb l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona ja fa uns quants anys, entre 2016 i 2018. Llavors es va deixar de fer i ara, d'alguna manera, ara que semblava que acabàvem la pandèmia o que estàvem sortint-ne i que hi havia l'oportunitat de recuperar-ho, doncs vam creure des de la Junta de Bat.org que era oportú fer-ho així i a part doncs, l'estem impulsant ara mateix amb l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona també i amb la delegació a Catalunya d'Equipo Europa. Llavors, per qui no n'estigui del tot informat, aquest cicle, Europa After Works, té la intenció d'organitzar un diàleg entre eurodiputats i personalitats de la societat civil o periodistes o acadèmics, un al mes durant els propers mesos, diguem-ne d'alguna manera, fins que acabi el curs. Llavors, avui aquest és el primer de 2022, el primer d'aquesta recuperació del cicle, i per tant doncs, crec que l'agraïment especial als dos convidats que tenim avui amb nosaltres, el Jordi Soler i la Itziar González, perquè hagin acceptat la invitació i perquè estiguin aquí amb nosaltres. Com heu vist, el títol de l'acte és una pregunta, que és la Conferència sobre el futur d'Europa, i bueno, provarem de respondre-la amb tots els matisos que convingui durant aquesta sessió. I llavors, bueno, d'alguna manera, la dinàmica que portarem serà la següent. Hi haurà 3 blocs, o 3 grans blocs, que serien el primer, entendre què és la Conferència sobre el futur d'Europa, el segon, reflexionar sobre participació ciutadana en el si de la Unió Europea i, en últim lloc, també, d'alguna manera, doncs, voldrem reflexionar sobre la confiança en les institucions o com repercuteixen els processos de participació ciutadana en la confiança en les institucions. Més enllà d'això, que ja veureu que també aquests 3 blocs intentarem que siguin prou breus, hi haurà un espai d'alguna manera perquè feu les vostres preguntes o perquè es pugui crear cert debat també entre públic i ponents. Per tant, sense més dilació, ja passaré a presentar els ponents d'avui i a introduir doncs, el que serien les preguntes dels blocs, pròpiament dit. En primer lloc tenim l'eurodiputat Jordi Soler, que va estudiar Ciències Polítiques a l'Autònoma i, ara ho comentàvem, és màster en Estudis Europeus a la Universitat Europea de Frankfurt de l'Oda. Com a militant d'Esquerra Republicana de Catalunya ha desenvolupat diferents càrrecs orgànics i públics. Entre d'altres, va ser alcalde de Caldes de Montbui entre 2007 i 2019, diputat al Parlament de Catalunya entre 2012 i 2015 i diputat al Parlament Europeu entre 2017 i 2019 i ara mateix des de 2020. A l'Eurocambra, a més, és vicepresident del grup parlamentari dels Verds, Aliança Lliure Europea, i que no se m'oblidi, és membre de la delegació del Parlament Europeu, no?, al procés de Conferència sobre el futur d'Europa, a més de moltes altres delegacions o comissions. I per altra, bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. I per altra banda tenim a la Itziar González, que és arquitecta, activista i experta en participació ciutadana i, a més de múltiples projectes en l'àmbit professional de l'arquitectura i l'urbanisme, és coneguda per haver impulsat la iniciativa Parlament Ciutadà, a més d'haver estat regidora, per exemple, del districte de Ciutat Vella a l'Ajuntament de Barcelona. Així que també benvinguda i moltíssimes gràcies per haver vingut. Entrant en matèria del que avui venim a parlar, que és la conferència sobre el futur d'Europa, més o menys jo crec que tots els que estem aquí tenim cert interès en la Unió Europea i en la pròpia conferència també, però si ens preguntessin els nostres pares, germans, amics, què és la conferència sobre el futur d'Europa, se'ns podria fer difícil donar una resposta prou acurada. Llavors, la primera pregunta ha de ser aquesta: en què consisteix, com sorgeix i, d'alguna manera, com s'articula la conferència sobre el futur d'Europa? Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies en primer lloc a Debat.org, a l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona, al Teatre Neu també per acollir-nos, a l'Itziar també per acceptar la invitació i a tots vosaltres per assistir en aquest debat, en aquesta nova arrencada d'aquest cicle de conferències Europa After Work, que espero que no només sigui la represa, no?, d'aquest cicle de conferències, sinó la tornada a la normalitat, perquè tot això de la tecnologia és fantàstic i està molt bé, però hem acabat una mica cansats
de pantalles pel mig, i està bé poder tenir debats i actes d'aquest tipus cara a cara. Dit això, i anant a la pregunta que em feies, com podem definir què és la conferència sobre el futur d'Europa, no? Jo ho explicaria de la següent manera. És un exercici de participació ciutadana sense precedents que intenta combinar la participació ciutadana directa amb representants institucionals perquè facin un debat sobre les orientacions del futur de la Unió Europea, és a dir, quin camí volem que la Unió Europea segueixi en els propers anys. M'imagino que una definició així, després evidentment s'ha d'entrar en el detall, no? Però una definició així segurament es podia entendre, però també per acabar d'entendre hem d'entendre d'on venim i per què en aquests moments aquesta conferència. De fet, aquesta conferència va començar oficialment, es va donar el tret de sortida el 9 de maig de l'any passat i està previst que acabi el 9 de maig proper. Recordeu que veníem d'una dinàmica de reforma o de no reforma de la Unió Europea que es va embolicar molt amb una cosa que va passar fa 20 anys. La majoria dels que esteu aquí sou molt joves i fa 20 anys éreu petits i petites, però fa 20 anys hi va haver una cosa que es va dir la Convenció sobre el futur d'Europa, que era un intent de transformar la Unió Europea canviant els tractats i passar de tenir tractats a una cosa que se'n deia la Constitució Europea, que no era ben bé una Constitució com l'entenem a nivell d'estats, sinó que era un tractat pel qual s'instituïa una Constitució per a Europa. Aquell exercici era molt diferent del que estem fent ara. Molt diferent per dues coses. Primer, perquè era una convenció constitucional, diguem-ne, a l'ús. Tampoc se'n fan cada dia, no? Però era un procediment molt més clàssic en el sentit de que hi ha uns representants escollits directament o indirectament per la ciutadania que es reuneixen per debatre i acordar un text constitucional, no? Per exemple, el que estan fent ara mateix a Xile, no? Que també estan en debat de reforma constitucional. Per tant, ja amb la mecànica i la naturalesa era diferent, però també era diferent amb l'objectiu, perquè l'objectiu clar en aquell moment era canviar els tractats. Canviar el tractat que en aquell moment, si no recordo malament, estava amb el Tractat de Roma i donar un pas endavant, fer un salt qualitatiu per passar a tenir una Constitució Europea. Allò va fracassar bàsicament perquè, evidentment, després d'arribar a l'acord en el marc de la Convenció, això s'havia de ratificar en els estats membres, alguns ho van ratificar en els seus parlaments, d'altres en referèndums. Això va fracassar perquè els referèndums als Països Baixos i a França va sortir un no. I això va paralitzar de cop els intents de reforma profunda de la Unió Europea. Clar, aquest fracàs va marcar els anys següents i les dècades següents, no? De fet, estem parlant de 2 dècades. Avui el que estem fent és una cosa diferent a la Convenció Europea per mètode. Si voleu, després entrem a explicar amb una mica més de detall qui forma part de la conferència sobre el futur d'Europa i com està treballant, però també per objectiu, perquè tot això parteix d'una declaració institucional. Quan dic tot això, vull dir aquesta conferència parteix d'una declaració institucional de les 3 principals institucions de la Unió Europea, que són el Parlament Europeu, el Consell de la Unió Europea i la Comissió Europea, dient, d'acord, ens posem a treballar amb això, el que volem és que aquesta conferència elabori, discuteixi i aprovi unes orientacions, que aquí la paraula és important, orientacions o recomanacions, i a partir d'aquí les institucions europees, diguem-ho així, diuen alguna cosa així com, i m'ho he imprès, després buscaré textualment les paraules, farem el possible per fer un seguiment d'aquestes orientacions. Per tant, tot queda obert. I el resultat d'això veurem quin és. Pot ser un resultat positiu en el sentit de que les institucions europees s'agafin seriosament les conclusions i es posin a reformar polítiques i a reformar potser algun dia tractats, o pot ser que tot plegat acabi amb una enorme
desil·lusió, perquè hi haurà hagut una feina. Després podrem potser fer un enfocament una mica més crític, no? Però hi ha hagut una feina intensa durant mesos, que hi ha participat bastanta gent, d'elaborar propostes, d'arribar a consensos, i si això acaba amb un document molt bonic que acaba a les prestatgeries de Brussel·les, doncs això generarà molta frustració, no? Per tant, hem de veure quin és el resultat d'aquesta conferència, però jo crec que en el procediment, que és un procediment diferent i innovador, ja hem fet una cosa interessant, que és implicar directament la ciutadania en el debat sobre com volem que sigui Europa, no? Però la pregunta que ens hem de fer és aquesta, si això és un exercici per debatre sobre Europa o per reformar Europa. Per mi hauria de ser les dues coses. És un debat per reformar Europa. Hauria de ser un debat per reformar Europa, però tinc dubtes de que això acabi sent així. Vols apuntar alguna cosa, Itziar? No, que el felicito perquè l'ha explicat molt bé, no? Em sembla... M'ha agradat, m'ha interessat molt, sobretot els termes que ha utilitzat, no? Ha dit és un exercici. Jo crec que aquesta paraula és clau, no? És a dir, bueno, crec que dignifica l'acció política que esteu fent, no? Que és intentar exercitar-nos tots en democràcia. En democràcia, en temps complexes, bueno, això, amb aquesta necessitat en el fons d'unir-nos, però amb aquesta sensibilitat nacional que també està a flor de pell, tots aquests reptes, aquestes contradiccions. Llavors, m'ha agradat que l'has definit com a exercici i m'ha agradat també que no has amagat que no està clar el pacte de seguiment per part de les institucions. Per tant, m'ha agradat perquè ja ens acaba de dir que és un exercici vulnerable i que té un risc de no arribar enlloc. Però clar, com que ha dit que és un exercici, doncs encara que no saltem el doble salt mortal, si hem estat fent flexions i tombarelles, ens sentim en millor forma. Per tant, en tot cas serà una reforma en el sentit que ens haurem ens haurem posat les piles, no? Tots plegats. Vull dir que al marge d'aquests riscos, jo penso que tal com tu l'has escrit, bueno, penso que ja en si mateix l'acabes de dignificar molt. Això com a comentari a la intervenció d'ell. Una de les altres preguntes que ens podem fer, perquè si més o menys l'hem seguit aquesta conferència sobre el futur d'Europa, segur que ens ha arribat diferents missatges de participa, posa un missatge a una web i més o menys innocentment ho haurem fet o no, però d'alguna manera no, la pregunta és que una vegada poses tu el missatge en aquesta web o participes en un fòrum o en un altre espai de trobada, com aquestes propostes es canalitzen perquè d'alguna manera siguin fructíferes o almenys s'analitzin més enllà d'aparèixer en un fòrum online que bé, al final allí compartirà espai amb moltíssimes altres propostes. Bé, de fet, aquesta conferència, diguem-ne, s'estructura en diferents plans, podem dir-ho així, de participació, no? Tenim la plenària, fem reunions plenàries aproximadament un cop al mes i mig, on ens trobem tots els components d'aquesta conferència, que bàsicament els components som ciutadania, escollida a l'atzar, diputats del Parlament Europeu, 108, diputats de parlaments dels estats membres, 108 també, 54 representants del Consell Europeu, que vol dir dels estats, dels governs dels estats, i després també teniu representació del Comitè de les Regions, del Comitè Econòmic i Social, de societat civil, i crec que no em deixo a ningú. Això és el plenari, que és on finalment s'acabaran adoptant els acords i els consensos. Però hi ha altres nivells de participació. No tot comença ni s'acaba en el que passa en el plenari. I per mi el més interessant, crec que n'hi ha dos que són especialment innovadors, i dels dos en vull destacar un, que són els panells ciutadans europeus escollits a l'atzar. Això és una metodologia en termes de participació d'abast europeu força innovadora, perquè s'han agafat 800 ciutadans de la Unió Europea, ciutadans i ciutadanes, a l'atzar, 800, amb una proporció, diguem-ne, per estats membres, intentant reflectir la diversitat de gènere, d'entorn socioeconòmic, d'edat
i com deia, territorial. D'acord? O sigui que hi ha hagut 800 persones que l'últim que s'esperaven un dia és rebre una trucada dient «Hola, sóc la Unió Europea, vol vostè participar amb les despeses pagades, diguem-ne, en aquest exercici», no? I suposo que hagués estat molt divertit tenir una càmera per veure quina reacció feia la gent que havien rebut aquesta trucada. Però jo crec que això està bé perquè una de les qüestions complicades, diguem-ho així, de la participació ciutadana és com evitar que et participin sempre, que t'acabin participant sempre els més motivats o els més interessats, no? I amb això, escollint ciutadans a l'atzar, ciutadans, la majoria d'ells, que segurament no fan un seguiment cada dia quan es lleven, no llegeixen el Político, per exemple, no? Que això ho fa molt poca gent, la bombolla de Brussel·les i poca gent més, no? Per tant, això és una manera d'implicar a ciutadania que segurament no haguessin participat mai directament en debats sobre com volem que sigui la Unió Europea. I aquests 800 ciutadans i ciutadanes s'han dividit en 4 panels, de 200 cadascú, que debaten 4 àrees temàtiques diferents. Per dir-ho a l'engròs, una àrea és democràcia, drets fonamentals, etc. Una altra és àmbit econòmic, social, de salut. Una altra és afers exteriors i immigració. I una altra és qüestions relacionades amb el mercat interior, qüestions econòmiques, d'empresa, industrials, etc. No? Llavors, clar, imagineu-vos ciutadans que potser alguns tenen 3 doctorats, no? Però d'altres potser doncs, tenen formació molt bàsica, tots discutint entre ells sobre aquestes qüestions. No? Per tant, com a exercici és interessant. I després l'altre aspecte, l'altra capa, diguem-ho així, de participació és aquesta plataforma digital que fa mesos que funciona i aquí potser vosaltres ja heu entrat o fins i tot ja heu fet aportacions directament. Doncs això és molt obert, no? És a dir, també s'estructura en, crec que són 9 àmbits les aportacions que pots fer, però aquí cadascú, sigui una persona individual, sigui una entitat o en nom d'una entitat, pot fer aportacions, només cal, diguem-ne, signar un compromís, no? Diguem-ho així, de comportament, de que no faltaràs al respecte, etc. No? I un cop fet això pots fer la teva aportació. Clar, això és innovador, certament, és interessant, és exercir mecanismes de democràcia directa. Clar, la gran pregunta i la gran qüestió és, tot això al final, com ens posem d'acord? Perquè clar, tens 40.000 entrades a la plataforma digital. Tens que cada panell han d'arribar a 40 conclusions, 40 propostes, cada panell. N'hi ha 4 per 40 per 2, perdó, n'hi ha 4 per 4, 16, 160 propostes. Més els grups de treball, perquè tot això també diguem-ne que es treballa en grups on hi ha ciutadans, on hi ha representants electes, on hi ha membres de la Comissió i del Consell Europeu. Per tant, veurem si som capaços d'arribar a acords i consensos. De fet, estem a 3 mesos de que s'acabi la conferència, en principi, no? Està previst que acabi el dia 9 de maig, i en aquests moments estem debatent com ens posem d'acord. Perquè la declaració conjunta de les institucions, que és el que donava el tret de sortida a la conferència, ho deixava tot obert. Només deia, el plenari és qui adopta les conclusions s'han d'adoptar per consens i sempre hi ha d'haver consens com a mínim de la part institucional. Vol dir que la part institucional vol dir Parlament Europeu, Consell, Comissió i Parlaments estatals. Si aquí no hi ha consens, teòricament, si un fa una lectura una mica estricta del que diu aquest document, les propostes ciutadanes no s'aproven. Això pot ser delicat. Llavors, sobretot des del Parlament Europeu i també des d'entitats de la societat civil, abans ho comentàvem, per exemple, hi ha una iniciativa molt interessant que agrupa una 50ena
d'entitats de la societat civil a nivell europeu que es diu Citizens Take Initiative o Takeover o alguna cosa així, disculpeu, ara no recordo exactament el nom, que el que està fent és una proposta de a veure com arribem a les decisions. Ja no parlem de què farem o què faran amb les decisions, sinó a veure com hi arribem. Per tant, això serà una feina que haurem de fer entre tots els components de la conferència, trobar el mecanisme. El que a mi m'estranya és que portem 8 mesos funcionant, més o menys, estem a 3 mesos d'acabar i encara no sabem com adoptarem les decisions. Per tant, aquí em sembla una mica d'improvisació tot plegat que pot ser temerària perquè al final és el que dèiem, aquí hi ha un perill de generar unes expectatives que després es frustrin i això pot acabar sent contraproduent amb el que potser les institucions europees buscaven amb aquest exercici, que era un exercici de legitimació de la pròpia Unió Europea. Alguns n'han dit un exercici de relacions o de PR, no? de relacions públiques o de relacions de comunicació. Jo voldria pensar que és una mica més que això, però perquè sigui una mica més que això hi ha d'haver transparència en la presa de decisions, com acabarem arribant a aquestes conclusions i, com deia al principi, que aquestes conclusions s'acabin implementant, no? Jo, enllaçant amb el que deia però el Jordi, tenia pensat fer-vos la pregunta de les fortaleses i mancances i pensava que les mancances vindrien més d'aquí que d'aquí, però bueno, crec que d'alguna manera estaria bé com també comentar tot plegat fortaleses i mancances que pugui tenir. A veure, jo lamento haver-me assabentat tan tard que estàveu fent aquest exercici, que el trobo molt interessant. Jo porto 20 anys, soc arquitecte, no? Però porto 20 anys especialitzant-me en posar d'acord ciutadania i les seves administracions quan tenen que resoldre el disseny d'una plaça o el pas d'una infraestructura. És a dir, m'he especialitzat en fer arquitectura social, és a dir, intentar que la gent es posi d'acord, no? Per tant, lamento incorporar-me tan tard a aquesta aventura europea, però jo el que he vist és que la participació, si no ve d'origen, no arrenca d'una necessitat ciutadana, té moltes dificultats per acabar bé. És a dir, les institucions busquen legitimar-se amb la participació ciutadana, però hi ha un alt risc que passi el contrari. De fet, el millor seria que la ciutadania fes l'esforç de la diagnosi de quines necessitats té i a partir d'aquí la ciutadania liderés la petició d'un procés de participació. Això reforça molt quan hi ha objectivament una necessitat. La participació és una paraula que, tot i que fa 20 anys que m'hi dedico, ja l'estic deixant una mica de banda i estic començant a parlar de cooperació administrativa-ciutadana, no? És a dir, per què dic cooperació? Perquè si us fixeu, la participació comporta una certa jerarquia, semblaria que algú convida a altres a participar i això, vulguis o no, tot i que no sigui la intenció, hi ha aquesta petita distància, no? Quan parlo de cooperació seria com una manera d'equilibrar. I dic, bueno, les administracions tenen una legitimitat, el sufragi universal, les votacions, ningú posa en crisi la democràcia representativa, és evident que les institucions tenen aquesta operativa de legitimació, funciona, però li falta una complementarietat, que és que ha arribat un moment en què la ciutadania està clar que per ajudar-los ha de fer-se més present. No només votant, sinó implicant-se més amb la presa de decisions o amb assenyalar les direccions cap on es vol anar. Jo sempre dic, si el nostre cervell té 2 hemisferis, la nostra democràcia necessita 2 parlaments, no? El representatiu i el directe, que és el ciutadà, Parlament ciutadà. Aleshores, el procediment que tu m'expliques passa de aleatòriament agafem ciutadania. Un altre error. Un altre error perquè és pensar que només pel fet de que participis en un exercici esdevindràs un ciutadà amb capacitat de diagnosi i influent. Jo crec que agafar l'atzar és una pràctica que es fa molt, busca realment implicar tothom, busca aquesta diversitat, però a mi em sembla que el que caldria són polítiques públiques de cultura política permanents, com aquest espai ara, no? És a dir,
no tindria que ser que, miri, ara vostè, perquè li ha tocat aquest sorteig, vostè entra i ara viurà una apassionant aventura europea i aprendrà de tot. Home, no. És a dir, el dret a la cultura política l'hem de tenir contínuament, no? És a dir, a les nostres escoles, a les nostres associacions, als nostres ajuntaments. O sigui, jo considero que no estem gastant gens en cultura política. I, per tant, la gent no estem aprenent a escoltar-nos, a debatre, a deliberar, a prendre decisions. No estem aprenent què és la democràcia, no? I, per tant, per mi, una de les debilitats que veig és que heu triat a l'atzar 800 persones. No volem que sempre participin els de sempre, dius tu. Resulta que els activistes som gent que ens estem especialitzant en representació dels ciutadans sense remuneració. És l'única diferència. És a dir, jo treballo fins al final per ajudar qualsevol moviment veïnal que tingui un problema urbanístic. No cobro i ho faig. És el meu activisme, no? Aporto aquesta col·laboració. És la meva acció política, legítima i tan important com la que fan els meus representants electes, no? Per tant, què passaria si en aquests espais, a més de 800 persones aleatòries, que no dic que no estigui bé, què passaria si entrem els que tenim aquesta experiència de donar veu i formar i generar cultura política i fer diagnosis, segurament enriquiríem molt. És a dir, si en la taula de medi ambient o de qualsevol cosa apareixéssim aquells tècnics experts que hem estat una mica fent aquesta connexió entre ciutadania i administracions, potser es donarien paraules claus, visions que funcionen, etc. Vull dir que s'ha d'anar al tanto a perdre els recursos que tenim entre la nostra ciutadania. I quan parlo d'activistes no parlo només dels que som externs, sinó dels treballadors públics. És a dir, els funcionaris i funcionàries que estan molt mal vistos són persones majoritàriament estratègiques per a la nostra democràcia. Són servidors públics, són persones que coneixen el marc legal, són persones que la seva vocació és el servei públic, etc. Aquestes treballadors i treballadores públiques tenen una experiència brutal amb implementació de processos, amb resoldre coses, i no es consideren mai rellevants o ningú pensa que són ciutadania, no? Llavors, penso que esteu perdent. Seria interessantíssim que haguéssiu dit persones claus a les administracions de medi ambient, persones claus o activistes. Per acabar, vull dir que jo volia dir, en primer lloc, aquesta idea de al tanto amb l'atzar, perquè hi ha vocacions ciutadanes i polítiques que es fan i que un les fa perquè vol aportar. Posar la participació a l'aleatori sense una estratègia de cultura política permanent és un risc. Podem quedar-nos amb menys idees de les que podríem tenir o amb idees peregrines. Fixeu-vos com tu mateix dius, les condicions és que ens posem d'acord les institucions, ja tornem-hi. És com dir, si la ciutadania no es posa d'acord, doncs ja sabem, com sempre, no s'enteren, entens? Llavors aquí jo veig aquest risc, no? I per acabar, jo et proposaria com heu d'acabar amb un exercici de deliberació, i l'exercici de deliberació és acabar amb la cosa amb la que funciona la nostra democràcia, que són les votacions. Impedir-les totalment. Les votacions simplifiquen, jugar a les majories deixa sempre les minories de costat, i per tant el dissident, el que veu diferent, no té cap opció. El problema que tenen les nostres democràcies és que han abusat de les majories, de la quantitat. Llavors, clar, hem d'anar a una democràcia deliberativa, que evidentment passaria perquè la gent tingués cultura política, coneixements per poder diagnosticar què està passant a la realitat, formació, per tant, però sobretot capacitat d'escolta. És a dir, quan les persones no aspiren a imposar la seva visió a l'altre, sinó amb una mica de sort aprendre com mira l'altre. Què ens passa? Que en política competiu, sistemàticament. Llavors el que veiem són partits polítics competint pel poder. Però, en canvi, l'exercici que tu ens descrius no parla de poder. Parla del contrari, no? De buscar per on anem. És un espai on l'objectiu de la vostra conferència és la cooperació, no? Llavors, què passa? Que heu d'anar molt al tanto que aquest consens no es vagi produint per votacions, sinó per deliberacions. I les deliberacions, bàsicament,
i acabo, no sé si m'estic passant, una dinàmica deliberativa que utilitzem. Aquí hi ha un col·lectiu que es diu Delibera, precisament, amb el Martí Olivella, que treballen amb unes targetes de colors i que una mica quan es fa un debat diu, bueno, anem a veure aquesta proposta, com la veieu? Tothom aixeca la seva tarja i imagineu que tots l'heu posat verda i ella doncs, l'aixeca vermell. El mecanisme o la dinàmica de deliberació és que jo no faria parlar a la majoria, sinó que agafaria ella i diria, parla tu. O sigui, és el sistema contrari. El dissident, el que ho veu diferent, el que està sol, és el que hem d'escoltar. Perquè per ser diferent ens aportarà una cosa que enriquirà i ens convencerà o no. Llavors, aquests mecanismes, o per exemple el color groc, que es diu, bueno, doncs majoritàriament bé, però tal cosa, no? O sigui, aquestes dinàmiques de anem a construir-ho conjuntament i sobretot anem a moure'ns en la posició i allò que valorem és que he canviat d'opinió, això és la cultura democràtica que pot salvar Europa. Perquè a partir d'aquí segur que podrem tenir una Constitució Europea, segur que podrem fer altres coses, no? Ho deixo aquí. Sí, o sigui, seguint una mica tot perquè al final s'entrellacen els temes, però parlant també de participació ciutadana, s'ha esmentat, sobretot amb el tema de l'aleatorització, però una cosa que ens volíem preguntar era també això, fins a quin punt sempre participen els mateixos en aquests processos, fins a quin punt són més joves i llavors doncs, pot haver-hi la contradicció entre que participen molt els joves però després se'ls fa poc cas en les polítiques públiques, o fins a quin punt doncs, es poden reproduir certes bretxes tipus urbana-rural, de gènere, etc. I com ho heu vist això ara en la conferència sobre el futur d'Europa? Hi ha hagut certes crítiques, no? Sobretot de part de determinades diguem-ne, entitats de la societat civil, en el sentit de que si mires a la composició dels panels hi havia un cert biaix de persones doncs, amb nivell d'estudis elevats, més urbanites o més urbans que rurals, molt de, permeteu-me, molt de blanc i poca diversitat, diguem-ne, en aquest sentit. És probable que això hagi estat així, no? De totes maneres, suposo que és difícil, no? Fer una representació absolutament fidel de la diversitat de la Unió Europea quan agafes 800 persones, que comparat amb 450 milions de ciutadans doncs, és un percentatge ínfim, no? Jo, de totes maneres, sí que volia afegir una cosa també en el sentit crític, no? Sabem que estem en l'època de la immediatesa, de que tot ho volem per ahir, dels tuits, dels likes, i això és una cosa que al meu entendre està fent molt mal a la política, molt mal, perquè les coses perquè surtin bé necessiten temps, i no només en política, sinó pràcticament en tots els àmbits de la vida, no? I això ho dic pel que deies de la necessitat de fer deliberacions profundes, que estiguin guiades, que no vol dir que t'encaminin cap a un resultat determinat, no? Sinó que et permetin tenir un debat estructurat, de qualitat, raonable, no? Clar, aquesta conferència haurà durat un any, del 9 de maig de l'any passat al 9 de maig d'aquest any. Però en realitat haurà durat 6 mesos, perquè entre que va arrencar i ens vam posar a treballar en tots els nivells, panells ciutadans, grups de treball, plenària, això no va passar fins al setembre-octubre l'any passat. Llavors, estem demanant que en mig any els panels arribin a les seves conclusions. Els panels s'hauran reunit 3 vegades, caps de setmana, o 3 dies com a vol, 3 vegades. Per exemple, jo estic en el grup de treball de migració, que és el grup de tots on les visions estan més polaritzades. Entre els de la ultradreta, que diuen que aquí no hi cap ningú, que no sigui ciutadà de la Unió Europea i que no volem a ningú, i en tot cas que si volem algú, ha de ser algú per raons econòmiques i si pot ser que ja vingui amb la butxaca plena, no? I després tens a l'altre extrem, estic caricaturitzant, que diu tothom és benvingut. Però és que les posicions aquí, els debats que hem tingut, costa molt, costa moltíssim
arribar a un punt de consens. Imagineu si costa que fa ben bé un parell d'anys, que les institucions europees estem debatent això que s'anomena el nou pacte per la migració i l'asil, que és una proposta que va fer la Comissió Europea i no hi ha manera que ens posem d'acord. Llavors, si les institucions europees en 2 anys, que vol dir estats, 17 estats, que vol dir Comissió Europea i que vol dir 705 diputats al Parlament Europeu, en 2 anys no ens hem posat d'acord, estem demanant a 200 ciutadans escollits a l'atzar que en 3 caps de setmana resolguin la qüestió de la migració i de l'asil a la Unió Europea. És a dir, això requeria molt més temps, més deliberació, més tranquil·litat i més profunditat. Què passa? Que això bàsicament va ser una idea del president Macron Ostres. i el mes de maig tenim eleccions a França. I això és així. És molt complicat en mig any tenir un debat profund. Que no vol dir que no s'havia de fer. Jo crec que és millor això que res. Jo crec que és millor això que res. Però hi ha hagut algunes qüestions de procediment que han vingut marcats, també parlem clar, no? Han vingut marcats perquè sabeu perfectament que la Unió Europea qui talla el bacallà normalment són els estats, el Consell de la Unió Europea. I això, des d'un principi, el Consell de la Unió Europea, i aquí estem entre amics, no? Entre família gairebé. Bueno, però els que et mirin després, no sé. És igual. Al Consell de la Unió Europea això des d'un principi li ha fet nosa. És a dir, la idea aquesta, no? De la deliberació oberta, ciutadana, sobre el futur d'Europa, li ha fet nosa. Però tampoc podia dir que no directament, no podia tancar la porta directament. Llavors van dir sí, però. I el sí, però vol dir Ràpid sí, però, i que no faci mal. però ràpid. I les conclusions ja veurem què en farem, no? Llavors això, un altre cop, ens pot portar a un resultat decebedor en aquest sentit. I només dir que el paper dels experts, hi ha hagut experts que han estat participant en els panels, però també hi ha hagut crítiques en quant a l'elecció que s'ha fet dels experts. Clar, és que en principi s'haurien de postular ells. O sigui, haurien de ser, és a dir, s'hauria de dir fem un debat sobre immigració a tot el territori europeu, que cada lloc de proximitat iniciï el seu debat i elevi. És a dir, és una pena que tenint el repte que teniu a les institucions europees de fer-se pròxims a nosaltres, és una pena que no hagueu pensat que aquest debat podia arrencar precisament d'aquest petit espai i anar a tota Gràcia, i anar a tota l'àrea metropolitana, i anar a Catalunya, i anar fent. És a dir, és una pena que no ens hagueu llançat a l'os, no? De dir, ei, arrossegueu aquest os, què fem amb la immigració? Perquè ens haguéssim articulat tots al voltant d'aquest os i ens haguéssim anat coneixent i parlant i debatent i llavors conjuntament, heroicament elevaríem les nostres deliberacions. I si això es produís alhora, seria molt bonic imaginar que estem tots amb els nostres ossos per Europa i que finalment anem fent un esquelet, no? Conjuntament, amb aquests ossos rossegats, no? On no veus la columna perfecta, sinó que la veus imperfecta. Però, a més, si ho féssim així, un debat geolocalitzat, entendríem les diversitats de creences, de sistema de valors, que encara estan a la Comunitat Europea, i entendríem millor com gestionar aquesta divagació. Jo et diria, per no desanimar-te, que, clar, us han convidat a una trampa. Ja ho has dit, hi ha algun polític que ha volgut capitalitzar un acte de democràcia. Bueno, ell mateix, per ell, el fracàs sí que es produeix, per tant, tranquils. L'exercici, com tu dius, està ple de coses que tenen virtuts, d'intuïcions molt bones. Jo ho veig interessantíssim. I aquí potser el que caldria és aprofitar la limitació del que això doni per reivindicar, fer-ho sense pressió i amb un temps raonable de 5 anys, 6 anys, una cosa més ambiciosa. I jo crec que seria molt maco que Catalunya, i en concret tu, fes una contraproposta. En comptes del Macron, doncs tu fessis la contraproposta. Perquè aquí a Catalunya en sabem un munt d'organitzar-nos en petits espais, de deliberar, de fer exercicis democràtics i de reivindicació, de llibertats. Tenim una cultura política que, bueno, ja que volem ser una mica més reconeguts europeament, fem nosaltres la proposta.
Jo et proposo això, perquè t'asseguro que ben plantejat, sense pressa, amb recursos, evidentment, econòmics, seriosos, que estic convençuda que els estats mateixos voldrien aplicar-los, podríem fer una feina molt ben feta, no? De diagnosi, d'aprofundiment, que aquella ciutadania que participés tingués un reconeixement, és a dir, aquells que s'impliquessin tinguessin alguna mena estudiants, crèdits, professionals, doncs, capacitat de fer informes i cobrar-los. O sigui, hauríem de buscar uns incentius i un reconeixement i veuries que de sobte tindries una quantitat de persones amb ganes de treballar pel bé comú. Jo et diria, fes tu la proposta. En sèrio, espera't que fracassi això, o no, mira lo bo i lo dolent, i llavors des de Catalunya fem una revisió crítica a això. Diguem, bueno, França ja ho ha fet, ara venim nosaltres. De fet, és molt simptomàtic, ara, si sortíssim aquí fora i comencéssim a preguntar a la gent que passa, sabeu que hi ha una conferència sobre el futur d'Europa, ningú sabria què és, no? Vosaltres sí, perquè us interessa el tema, no? Però és mostra del fracàs. És mostra del fracàs d'aquesta manera de plantejar, no? Aquest procés participatiu que pràcticament ningú sàpiga que està funcionant això, que existeix i que hi ha maneres fàcils de participar. Jo he vingut amb un taxista de Punjab, punjabí, no? I m'ha dit, on va vostè? Dic, al Teatre Neu. Diu, que és cantant vostè? Dic, no. Dic, no, soc arquitecte. Ah, però què va fer? Dic, bueno, vaig a parlar amb un eurodiputat. Ah, és política? Dic, bueno, sí, més o menys. Clar, ells del Punjab, al Pakistan el grau de corrupció en política és del 100%. Vull dir, no, és a dir, pels punjabís, si ets política, ets corrupte. No hi veuen diferència, no? I ha dit, bueno, i clar, ha dit, bueno, doncs aprofitaré per parlar de política amb vostè, m'ha dit. Diu, què pensa? Pensa que Putin invadirà? Llavors, bueno, ha sigut una delícia i he pensat que no era atzar que passés això venint a parlar amb tu, no? Clar, i he pensat, és que hi ha un potencial de persones interessades en la política internacional, de persones que se senten del món. Ja no, bueno, la majoria dels punjabís són del Raval, són del meu districte, però a part d'això, vull dir, hi ha aquesta dimensió política ciutadana tan apassionant que te la trobes en un taxi o te la pots trobar a qualsevol lloc, que quina pena, estic convençuda que si féssim un bon reclam, aquest taxista estaria aquí, perquè jo li he dit, per què no es dedica vostè a la política? Diu, perquè no sóc bon orador. Dic, ostres, fixa't tu, no? O sigui, que un nano que ja es veia que era un crac de llest, ja renunciava a pensar que podia fer política pel fet de que no era bon orador. Vull dir, quina imatge, a què hem reduït, no? Però vull dir que estic convençuda que ja trobaries moltíssima... Hi ha aquesta diversitat que esteu mesurant, que hi hagin dones, que hi ha homes, que no tots siguin blancs. Si en aquest moment les nostres metròpolis estan totalment equilibrades. I afortunadament podríem, simplement dient qui té ganes de parlar de política. T'asseguro que ja se't faria la diversitat, saps? És que és així. O sigui, estem millor del que ens pensem. Recollint l'anècdota i ja d'alguna manera per cloure aquesta part de preguntes i també doncs, donar-vos la veu al públic, recollint l'anècdota i parlant de confiança en les institucions, de quin nivell és el d'implicació en la política, surt una mica la reflexió, i que ho comentàvem d'alguna manera abans, no? que les eleccions europees solen ser les que hi participa menys gent, a les eleccions al Parlament Europeu. I bé, podríem trobar altres exemples en què la participació o el nivell de confiança en les institucions europees no és d'allò més elevat o no és el referent, malgrat que sí que és veritat doncs, que el sentiment europeu, almenys aquí, està prou extès. Llavors la pregunta seria fins a quin punt una iniciativa com la Conferència sobre el Futur d'Europa o d'altres similars que es puguin produir ajuden a revertir aquesta tendència de desconfiança cap a les institucions, o almenys ajudarien a fer que la ciutadania tingués més confiança cap a les institucions europees. Jo crec, malauradament, que aquesta experiència concreta, molt poc per intentar implicar més la ciutadania a unes eleccions europees o a processos, diguem-ne, deliberatius entre eleccions, no? Pel que dèiem ara, perquè és que malauradament no ha arribat això on havia d'arribar, que era el gran públic, i està sent un exercici massa limitat i massa tancat, no? De totes maneres, hi ha altres
i altres qüestions, no?, que podrien intentar millorar la participació o millorar la implicació de la ciutadania en temes europeus, i no és res de nou, són temes que també fa molts anys que estem debatent, com per exemple les llistes transnacionals, no? És a dir, jo em considero un federalista europeu, que vol dir que vull que l'àmbit europeu, que està per sobre dels estats, cada dia tingui més possibilitats de decidir, per tant, més competències. En aquest espai polític no deixa de ser en part un contrasentit que quan tu vas escollir el Parlament Europeu, que és l'única institució que representa directament la ciutadania, diguem-ne que ho hagis de fer per compartiments, per estats. I en el cas de l'estat espanyol encara és més flagrant perquè som circumscripció única, no? Perquè ja ni tan sols teníem en compte la diversitat nacional de l'estat en les eleccions europees. Però tindria molt de sentit que almenys una part dels 705 o els que siguin eurodiputats siguin escollits en llistes que fossin les mateixes a tot arreu. Llistes de diferents partits polítics, no? Al Parlament Europeu ens agrupem en grups polítics. Doncs per què aquests grups polítics no podríem tenir la mateixa llista i que aquesta llista la poguéssim votar des de Badajoz fins a Vilnius, no? Aniria molt en la línia de dir estem construint una comunitat política, aquí hi ha famílies polítiques, aquí hi ha grups polítics, aquí hi ha debats polítics, i per tant al Parlament Europeu traslladem aquesta dimensió europea de la política, no? Aquest és un debat que fa molts anys que tenim. Al final, diguem-ne, la regulació electoral europea depèn del Consell, depèn dels estats, no depèn del Parlament Europeu, però sí que, i ho comentàvem abans, sí que ara tenim una possibilitat, sembla ser bastant real, de que al Parlament Europeu ens posem d'acord per demanar al Consell Europeu, que ha de tornar a revisar d'aquí poc la normativa electoral, que el Parlament Europeu, per una gran majoria, traslladi al Consell la necessitat de que hi hagi una part dels eurodiputats i eurodiputades escollits amb llistes transnacionals. Es parla d'aprofitar el gap de representació que ha significat el Brexit. Ara som 705, abans érem 750, doncs aprofitar aquests 45 de decalatge, diguem, que siguin 46 escollits en llistes transnacionals. Llavors, el dia de la votació tindríem dues urnes, que al meu entendre n'hi hauria d'haver una tercera, ara explicaré per què. La de la circumscripció, que òbviament en el cas de l'estat espanyol a mi m'agradaria que fos una circumscripció catalana, la transnacional europea, i després la tercera urna, jo crec que també estaria bé que escollíssim directament qui ha de ser el president o presidenta de la Comissió Europea. I faltaria una altra urna on es fes un Parlament ciutadà, és a dir, aquesta ciutadania implicada que volgués fiscalitzar i acompanyar i promoure la participació ciutadana. O sigui, us falta l'altre hemisferi. O sigui, jo crec realment que hauria de ser possible formar part d'aquests espais de decisió sense estar escrit a cap partit polític ni a cap família política, però en canvi amb unes credencials de trajectòria cívica, tècnica o ciutadana per poder estar. O sigui, un Consell de Ciutadania Europeu per contrapassar els estats i els partits. És a dir, cal que anem... Una pregunta, que a mi m'agradaria fer-te ara com a reacció, diguem-ne, al que has dit. Això no separaria encara més el que és la visió dels polítics de la visió de la ciutadania? Jo em considero ciutadà igualment, diguem-ne. Sí, no, simplement no és una... Clar, és que fixa't tu, pobre, com que portes temps amb la vida política, tens una visió frontista. Jo no ho deia en aquest sentit, sinó en sentit cooperativista, no? És a dir, tu tens com a eurodiputat ciutadà unes intuïcions que en l'esquema en el que entres no les pots desenvolupar. I ens tindries a nosaltres com a aliats. És a dir, cada eurodiputat que considerés que el Consell d'Estat s'està passant, no està escoltant, o no hi ha tal, o no... Quan tu notessis una disfunció, una rigidesa en la democràcia representativa i volguessis anar més cap a la deliberativa o volguessis... et podries recolzar
amb un Parlament ciutadà que agafaria les seves inquietuds, les debatria i seríem sobirans, perquè finalment nosaltres som el poble sobirà. Però en definitiva tots seríem representants escollits. No, estic parlant de la en unes complementària. urnes, no? Sí, no, perquè sí, si votessin sí. És a dir, però votar de facto és una manera de dir que cada comunitat podria treballar els seus propis candidats, ciutadans, amb perfils èquids. Seria com això, un Consell Ciutadà que acompanya, que reforça les ànsies de democràcia dels propis polítics que esteu atrapats amb aquests mecanismes de poder. No? És a dir, el que vull dir és que, malauradament, en política europea o nacional, el poder està sobrevalorat. O sigui, hi ha massa interès en manar. I l'interessant és com anar, és encomanar, no? O sigui, anar amb els altres, confluir, buscar solucions més o menys de consens, canviar les coses, no? Llavors, malauradament, tota la gent jove aquí amb vocació política, si entra per la via del partit, farà el seu camí, però estarà tot el dia girant amb la competència, amb el poder, i és una vida política que, bueno, què vols que us digui, no? Jo que l'he provat. L'altra és una vida política, bueno, que no estàs amb el poder, però estàs amb les forces, amb les utopies, amb les ganes de transformar, amb les ganes doncs, de fiscalitzar la despesa pública, amb les ganes de... Bueno, és a dir, és una vida política molt saludable, complementària. Llavors jo dic, aquesta acció, aquesta implicació de la ciutadania a acompanyar-vos, us millora a vosaltres la vida, i us reforça i us allibera d'una visió de la democràcia actual excessivament centrada en el poder. O sigui, que Macron vulgui legitimar-se ell amb un exercici de democràcia semidirecta, quan ho mana tot ell i posa els plaços. És a dir, jo sempre que faig un procés participatiu, el primer que faig és codissenyar-lo amb les persones del lloc on l'he de fer. Jo dic, bueno, jo crec que hauríem de debatre així, però miro totes les parts i normalment m'ho canvien. Però aleshores ja aquell projecte no l'estic manant jo, l'estem fent conjuntament. Se'l creuen més, el defensen més, hi participen més i després estan més satisfets. Per tant, no és que vulgui doblar el sufragi universal i les representacions. Jo estic feliç que tu em representis. Però dic que quina pena que quan el Macron t'està imposant que aquest exercici tan interessant sigui mediocre, quina pena que jo no t'hagi pogut ajudar. Jo el que lamento és haver perdut la possibilitat de la meva vocació ciutadana d'acompanyar-te, perquè encara que em representes no et puc deixar sol. Entens? Perquè si no, malauradament acabem amb una qüestió de poder, que és el que està... I per això els estats, o el mateix Putin, per contestar al meu taxista, fa exercicis de força perquè té problemes interns en el seu país, m'explico? I com que té problemes interns, fa això. Llavors, bueno, no seria més fàcil analitzar què li està passant al Putin i veure, no sé, quina pena, no? Hores i hores de ràdio escoltant els gestos de poder o contrapoder absurds i cap poc anàlisi de la situació real a Rússia, no? Doncs amb això deixaríem per conclosa la part aquesta de preguntes. Llavors, si teniu alguna pregunta vosaltres, doncs endavant, tant sobre la conferència sobre el futur d'Europa, participació ciutadana, etc. Deies abans que havies estat amb un taxista a Punjabi que et deia que potser seria a Punjabi tenen la idea de corrupte. Jo crec que aquí a Espanya no estem tan fora d'això i amb les últimes notícies. Parlaves també de com es crea la cultura política, inclús criticant aquesta idea d'atzar, no? I fent una mica la frase utilitzant l'arquitectura, jo volia preguntar-te com es creen els ciments de cultura política pels joves. Perquè, per exemple, per implicar-se dins de la Unió Europea, amb un simple treball, et demanen un C1 d'anglès, un altre títol de francès. I això, per exemple, jo penso en els meus amics, un títol d'anglès val 300 euros, un de francès també, i a més de valdre diners val temps que molts no tenen perquè o estan estudiant o estan treballant. Per tant, a partir d'aquí ja dividim, no? La societat europea implicada en classes socials. Llavors, volia preguntar-te com es crea això, perquè jo crec que això no és directament natural. Un no neix i es fa militant europeu, sinó que un comença a veure
l'europeisme de diferents formes, no? Sobretot si està al Liceu francès, doncs potser més senzill, però si està a l'escola pública de Ciutat Vella, doncs potser és molt més difícil, no? Per tant, la primera és aquesta, i la segona pregunta pel Jordi, volia preguntar-te, utilitzant la idea de la sobirania, em sembla que la sobirania aquí en Espanya, doncs, alguns partits polítics euroescèptics doncs, estan començant a pujar, no? I volia preguntar-te si és un perill en un futur o si ja està sent un perill en un present l'euroscepticisme que potser tenen idees de vulnerar alguns drets dels col·lectius LGTBI, etc. Qui comença? Tu Bueno, mateixa. mira, jo penso que efectivament, és a dir, hi ha més interès en que els joves siguin consumistes que es formin. I per tant, jo crec que falta una política potentíssima d'accés a la formació en llengües, amb coneixements de tota mena. És a dir, s'ha de fer, és a dir, s'ha de reconèixer el problema. O sigui, no hi ha espais de cultura política més enllà del teu caul, el teu esplai, el teu lloc on t'associs, si ets no sé què, o ets de joventut d'un partit, però quines vies té un jove per anar-se formant amb l'escolta? És a dir, exercicis de, per exemple, anar al teu barri, diagnosis, què li passa al barri, què li passa a les persones del barri, respondre què està passant aquí. Això és un exercici que tots els joves haurien de fer sistemàticament. És una praxis que des del govern s'hauria de fomentar. És a dir, els joves han de poder, són el futur i han de ser capaços de fer una diagnosi empàtica amb què està passant a la realitat, i aquí l'exercici d'empatia, i com ens està afectant a totes. No només a mi, sinó a totes. Per després fer el tercer moviment fonamental i fundador, que és juntes anem a canviar-ho. Llavors, com s'aconsegueix això? Bueno, des d'unes polítiques serioses, econòmiques, amb diners i inversions, d'espais de capacitació ciutadana als joves, és a dir, beques per estudiar idiomes, beques per fer el que vulguin, però gratuïtes i amb reconeixements i honors. Val? I estudis i diagnosis actualitzades de les coses del territori que permetin a sobre... O sigui, jo no tinc que saber què li passa a un barri perquè ho diu l'IDESCAT, si tinc els joves del Raval que m'ho poden dir. És a dir, per què he d'escoltar l'IDESCAT si el Raval que tinc en les mateixes escoles o instituts, tots els orígens del món, si la meva ciutat vella és el lloc més universal de Catalunya, juntament amb d'altres, ara ja tinc altres competències, però jo sempre quan era regidora deia tinc 167 nacionalitats i em semblava el lloc més culte i més universal de Catalunya. Deia, bueno, ostres, imagina't que jo pogués fer diagnosis de les coses i ensenyés com un exercici d'això, d'anàlisi, no? I d'empatia. I després vindria l'altra acció, que això sí que tu no ho pots obligar. Ja neix o no neix. O sigui, hi ha la vocació de dir, m'organitzo per transformar-ho. Me faig d'unes joventuts d'un partit, o me faig d'una ONG, o me faig del que vulgui, però m'organitzo amb d'altres. Perquè em posiciono i em presento a la meva societat com una persona activa. Clar, però si això des del govern t'ho facilitem, si això us ho reconeixem, si això està en el vostre currículum, si es veu que has participat en un exercici de diagnosi en el teu barri, en un procés participatiu per no sé què, si en els vostres currículums cada acció ciutadana que féssiu i intervinguéssiu computés d'alguna manera i us donés un curs d'anglès gratuït, o si tinguéssim aquests mecanismes de reforçar el bon ciutadà, doncs, bueno, imagina't, això seria segurament un bon planter i una bona escola. Aquesta és una de les coses que se m'acuden, entre d'altres. Sobre l'euroscepticisme, això no és un perill a futur, és un perill a present, ja ho és un perill real. De fet, si tots els eurodiputats i eurodiputades euroscèptics de l'Eurocambra avui s'apleguessin en el mateix grup polític, podrien ser el tercer o el segon grup de la cambra. Això ens pot xocar una mica perquè vist des d'aquí, com deies, no? Catalunya és un país força europeista, l'estat espanyol també, però hi ha realitats a la Unió Europea que estan absolutament allunyades d'això, no? Quin és el perill de l'euroscepticisme? És una posició política legítima, però combina populisme
amb replegament identitari. I això és un còctel que pot ser perillós. I, de fet, aquesta divisòria, que aquí no ens arriba tant, al Parlament Europeu la vivim cada dia, i en general a les institucions europees, a Brussel·les, perquè hi ha realment una batalla política i una batalla de poder per veure si enfortim la Unió Europea o la debilitem. I és una divisòria molt clara. Per sort, a vegades les comunitats polítiques ens fixem molt en els parlaments, ens fixem molt en els executius i mirem poc al judicial, al poder judicial. Avui en dia qui està defensant més l'Europa política és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per exemple, la setmana passada hi va haver una decisió històrica que el Tribunal va ratificar una cosa que el Parlament havíem demanat i havíem liderat, que és el mecanisme de sanció als estats que vulnerin l'estat de dret i els valors fonamentals de la Unió Europea. Sancions en el sentit de vosaltres no rebeu diners del pressupost europeu. Això hi va haver diferents estats, entre ells Hongria i Polònia, que ho van portar al Tribunal de Justícia, dient que això anava en contra dels tractats europeus, i els tribunals van dir no. El Tribunal de Justícia va dir el que no és lògic és que abans que accedeixin a la Unió Europea els estats membres els hi demanem compromís amb els criteris de Copenhagen, que es diu, o que es deia abans, quan jo ho estudiava, no sé com es diu. Compromís amb l'estat de dret, compromís en democràcia, en valors, etc. I un cop estiguin a dintre ens n'oblidem. Els jutges van dir això no va així. Quan esteu a dintre també heu de fer que això funcioni així. Llavors, hi ha hagut decisions del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que han fet més que no pas 30.000 debats al Parlament Europeu o al Consell de la Unió Europea. Però això no amaga que realment hi hagi aquest debat i aquesta pugna, que a més, tot aquest euroescepticisme, diguem-ne, es va veure molt impulsat pel Brexit. El Brexit va ser un moviment absolutament populista en aquest sentit. Ara s'està veient les conseqüències, sobretot ho estan veient els ciutadans del Regne Unit, tant els que van votar marxar com quedar-se, tots ho estan veient, però clar, això va animar molt, no? Els Orbans i etc., no? que hi ha per la Unió Europea. Jo tinc la impressió, per això, que aquest euroescepticisme és més un mecanisme de poder i de preservació del poder i els privilegis associats al poder de les elits que no pas de la gent. És a dir, estic segur que a Polònia i Hongria la ciutadania és molt més de mitjana, molt més europeista que la gent que la representa. Perquè la gent que representa utilitza aquest discurs per guanyar eleccions. Amb un Parlament ciutadà on estiguessin els polonesos quedaria demostrat això que dius. Més o menys està passant, això que dius, està passant en els panells ciutadans. Sí, veus? Perquè s'està arribant a conclusions, a aquestes recomanacions que ens han de fer, que a mi em sorprenen positivament perquè van més enllà del que un podria pensar que és la mitjana, diguem-ne, estadística, si es pot dir així, del pensament sobre què ha de ser la Unió Europea avui en dia. I en qualsevol cas va molt més enllà de tots aquests líders euroescèptics. Alguna altra pregunta? Veig que sou dos. Sí, si poden ser les preguntes breus i les respostes també breus perquè ens doni temps. És que ja he fet una pregunta tan ben argumentada que li hem correspost. Jo tenia dues preguntes per l'Alzira. La primera era quina és la teva posició respecte a les quotes i la segona... Les quotes? Quotes de gènere, entenc, en llocs de representació. Quotes, ara no sabia si era... Sí. I l'altra pregunta era que, és molt interessant aquesta distinció que has fet com del terme, de l'activisme com intermediador entre la ciutadania i les institucions, perquè al final sí que és veritat que la paraula activista ve d'acció i al final res no es fa si no ho mous, no? És molt interessant. Però jo veig com un problema, com m'ha fet pensar
en què, és a dir, normalment com potser jo no sé si a nivell general veig els activistes més posicionats com en contra de la institució. Aleshores, en el moment en què un activista fa d'intermediadora, estàs professionalitzant la feina d'aquest activista i aleshores l'estàs convertint en polític o política. Aleshores, no sé si em pot parlar una mica. En poc temps, no? Bueno, jo el tema quotes, a veure, jo el que no... En qualsevol procés de participació en el que jo estic o en qualsevol organització en la que participo, és a dir, una ja intuïtivament veu si aquell espai està equilibrat o no. Per tant, jo estic a favor, més que quotes, a buscar equilibris en tots els espais, de tota mena. I el de gènere en pot ser un, però normalment tipificat... Jo sóc una persona que a cada ambient i en cada moment torno a reprogramar-ho tot. O sigui, quan inicio un procés participatiu, malgrat tinc el meu mètode, el torno a proposar, me'l canvien, me'l matitzen, i això em té molt entretinguda perquè no m'avorreixo mai, perquè mai repeteixo el mateix. No? Llavors jo no m'agrada gaire dir això ha de ser així, perquè com que la realitat canvia contínuament i a vegades hi ha situacions especials, el que penso que és fonamental és que a l'inici de qualsevol organització es plantegi la qüestió. És a dir, com ens volem organitzar, estem totes representades, aquí hi ha unes viatges de poder o de classe o de no sé què, o de parlar-ne. I aquella comunitat decidir amb quins paràmetres creu que podrà anar regulant la igualtat i els espais realment legítims, no? O sigui, on no hi hagin dominis. Això és una. I l'altra qüestió, a veure, jo el que vull dir és que no hi ha cosa que salvi més la nostra democràcia, que és que la ciutadania i l'administració es tornin a fer amigues. Això és clau per mi. Aleshores, aquests activistes que sembla que van contra les administracions simplement s'han equivocat una miqueta, han confós el poder que dirigeix les administracions amb les administracions, segurament, i per tant, jo el que faig quan faig un procés participatiu és que en els meus panells faig venir ciutadania, experts i funcionaris. O sigui, els implico. O sigui, no faig un procés participatiu, per exemple, ara del POUM de Cadaqués, doncs estan la gent de Cadaqués, la gent de Barcelona que estiueja a Cadaqués, que és tot un altre gal, però estan els experts, els arquitectes, i estan els funcionaris de la Generalitat, del no sé què. És a dir, genero un espai on, bàsicament, com deia ell, tots són ciutadania i tots estan intentant resoldre alguna cosa. Llavors, en aquests espais híbrids és on jo em moc i en aquest sentit estic reforçant que el ciutadà que està parlant de Cadaqués, quan escolta algú de la Generalitat que li dona explicacions, diu, ostres, doncs aquest funcionari li importa Cadaqués també, està aquí parlant-ne, no? I es van creant aquesta sensació de que un representant públic i un funcionari també es poden comprometre com tu, com a ciutadà, amb l'interès general, no? Per tant, no sé si t'he respost, vull dir-te que jo crec que s'han d'anar barrejant, s'han d'anar acostumant a que són el mateix, però que tenen una diversitat de posició. Llavors jo no vull professionalitzar ningú, jo només dic que els activistes són generalment persones que no es conformen amb decisions no legítimes o decisions prou ponderades tècnicament. Això és l'activista en general, algú que està dient, ell, es pot fer diferent. En general, això és la meva definició d'activista. Que alguns ens hem especialitzat en fer de pont, bueno, això ja és una característica personal meva i jo crec que molts de vosaltres a la llarga us podeu trobar, si esteu formats tècnicament, us pot passar que us trobeu fent de pont. No sé si t'he respost, si no després seguim parlant. És que m'estic agobiant pel temps. No. L'Oliver anava bastant per aquest sentit, una mica en aquest debat on arriba el privilegi, després on arriba la coherència de si ens convertim en polítics o si fins a quin punt som societat civil fins que ens convertim en polítics i com això afectaria, per exemple, si idealment haurien de ser tots, o tots els polítics haurien de tenir la seva pròpia feina i després l'activisme de cara al govern. Això és un debat molt gran que no ho dic a dir, crec que no respon bastant amb aquesta última pregunta. I després volia preguntar al Jordi una mica venint del que deia la Reisiata, que a Catalunya hi ha una cultura política molt potent i que ara mateix, fa poc, hi ha hagut dues propostes a la Conferència sobre Europa que han tingut, que són catalanes, una sobre l'Estatut de la Llengua Catalana i l'altra sobre l'autodeterminació. Quina seria la possibilitat que aquestes propostes arribessin a un debat seriós
al Parlament Europeu i l'altra és si hi hauria possibilitats que alguns membres, estats membres, bloquegessin o intentessin evitar que aquests debats es portessin a terme. Començo jo ara? Sí, perquè diu que jo ja li he respost. Ja... Molt bé. T'estàs referint a dues idees que s'han entrat dintre de la plataforma digital. En principi, les idees més recolzades, diguem, que s'han fet més m'agrada i més comentades, han d'aparèixer en els informes que hi ha un equip de tècnics que ens passen cada 2 o 3 mesos als membres de la conferència. I, per tant, com a mínim el que hauria de passar és això, que en el proper informe, que imagino que serà d'aquí un mes, aquestes dues idees, si són de les més comentades i votades, doncs haurien de ser-hi. I el lògic és que hi hagués un debat si es tenen en consideració com a recomanacions finals de la conferència. Llavors, això és el que hauríem d'intentar. Jo personalment estic molt a favor d'aquestes dues idees. No estic en el grup de treball on es parla directament d'aquestes qüestions, però sí que estic a la plenària i, per tant, intentarem que això es pugui, com a mínim, Jordi, les pots repetir? És que no l'he escoltat bé, les seves. Sí. Hi ha una que demana que els conflictes d'autodeterminació dintre de la Unió Europea d'alguna manera estiguin regulats pels valors fonamentals, diguem, en el marc dels valors fonamentals, per tant, que no es pugui ni reprimir, ni evitar debats, ni imposar res. Correcte. I després una sobre les llengües, no? Les llengües que no són oficials avui en dia Vale, perdó, és que no t'havia escoltat bé. de la Unió Europea, que tinguin un estatus més d'acord amb el que tocaria, no? Respecte a si els estats membres poden bloquejar o no, els estats membres sempre poden bloquejar, sobretot en aquelles qüestions que s'han de prendre per unanimitat, però en el cas de la conferència sobre el futur d'Europa és el que dèiem abans, no? És que potser ni els hi caldrà fer això, perquè potser em dir moltes gràcies per aquest document, moltes gràcies per haver treballat tan intensament durant 6 mesos, ja en parlarem, només dient això, no cal que activament facin de dolents i bloquegin res, no? Jo crec que això seria un error, com em sembla que he deixat clar, però podria passar. Sobre l'altra qüestió, sí, molt breument, i així tanquem. No, bueno, és que no... Bueno, em sembla que... Al final, si realment els activistes o la idea ideal de política hauria de ser que la persona treballés, tingués una feina, que llavors servia el seu activisme al seu temps lliure per fer política o per fer... Això és un debat molt ample, Sí, ja no vull entrar. no sabria dir-te. Mira, jo vaig ser regidora 3 anys, vaig dimitir per diverses coses, entre altres perquè no volia ser corrupta, perquè, clar, una ha de viure molts anys i ha d'estar tranquil·la, no? I vaig optar per això. La veritat és que en el moment que vaig dimitir me'n vaig adonar fins a quin punt la meva vocació política era ferma i no estava disposada a fer-la de qualsevol manera. I des d'aleshores he estat activista i bueno, faig molta i intensa vida política, no? I em sento, evidentment, no remunerada. Ara, agraeixo molt tenir un regidor de Ciutat Vella, una alcaldessa, un eurodiputat, és a dir, són persones que jo les veig com aliades, simplement que les veig emmaranyades en el poder o en les institucions d'aquestes arcaiques i desitjo i friso i treballo per renovar-les. Renovar-les vol dir que hauríem de no cobrar... No, jo penso que està molt bé tenir persones que hi puguin dedicar el seu temps i estiguin remunerades per fer aquesta tasca. El que passa és que hem de garantir la resta de que ho facin en millors condicions. És a dir, els meus 3 anys de regidora van ser duríssims i això no hauria de ser així. Van ser duríssims i no hauria de ser així. I no hauria de ser necessari ser alertador per ser regidora del teu barri, no? És a dir, aquestes coses demostren que hem construït unes administracions que han estat governades per gent obsessionada pel poder, ha desatès la democràcia interna de les pròpies administracions i el donar comptes a la ciutadania i la transparència, etc. És a dir, ara ens trobem unes administracions que fan els deures corrents, sobretot aquí a Catalunya, tenim una llei de transparència important, tenim governs oberts, tenim un govern obert, no? Una conselleria que diu que ja anem, Déu-n'hi-do, ja almenys ho anomenem, no? Tenim molts de deures. Jo crec que simplement han de seguir estant, però hem d'aconseguir que ens demanin més ajuda.
i que aconsegueixin diners per generar cultura política i més persones activades, si no voleu dir-li activistes, activades o amb reconeixement per part de les administracions de que estem fent aportació. O sigui, jo l'únic que demano és que no em diguin que participi, sinó que cooperi, perquè som un igual. O sigui, som les dues cares de la mateixa moneda, en Jordi i jo. És el mateix, una dins, l'altra fora. Si jo entro a dins, m'agradaria que ja estigués fora. Per què? Perquè és la mateixa vocació i el mateix compromís. Però és important els dos llocs. I insisteixo, cobrar o no cobrar, escolta, si t'estàs... És a dir, si ell es forma amb llengües i després serà una persona que serà actiu en la societat, jo li pago el sou a ell, encantada. O sigui, li pagaria a ell i a ell. No sé com dir-te. El tema dels diners és sobretot el reconeixement. Doncs, si us sembla, amb això tancaríem l'acte. Moltíssimes gràcies als dos, Itziar i Jordi, per haver-nos acompanyat, per haver compartit reflexions, pensaments, etc. Moltíssimes gràcies també a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, als companys i companyes d'Equip Europa i als de debat.org. I, com també no pot ser de cap altra manera, doncs moltíssimes gràcies a tothom que ha vingut i als que ens veuran en diferit per internet, doncs també gràcies per seguir-nos. I gràcies a tu que has fet una gran dinamització. I bueno, m'ha encantat. Ens veurem la propera, que serà el proper Europe After Work, serà al març. Encara no estan tots els detalls tancats, però segur que per xarxes us en podreu assabentar i per tant també us esperem aquí per compartir un altre espai. Moltes gràcies. Moltes gràcies.